a 3. S'han vist promitjos que us aniré explicant després, bastant importants en el, en la prèvia, diguéssim, el que ha portat a que fos l'Antonio el jugador que jugués aquí. Una altra ziga-zaga molt ben executada per part de Dani Sánchez. És espectacular, mira, mira, mira. Com domina i com controla... L'atac, l'atac. Ens hem de quedar amb l'atac de la bola. La bola va avançant, encara que sigui centímetre a centímetre, però... Per part de Dani Sánchez... És espectacular, mira, mira, mira. Com domina... És espectacular. I com controla... L'atac, l'atac.